Hola, benvinguts al Sincrotró Alba. Jo soc el Nico i soc físic i treballo al Sincrotró dins de l'oficina de coordinació. Hola, jo sóc la Raquel, treballo a la divisió d'acceleradors amb l'accelerador lineal i els imants pulsats. Juntament amb el Nico us farem avui una visita virtual al Sincrotró Alba. Alba és un accelerador de partícules. És una màquina gegant per la que fem circular electrons pràcticament a la velocitat de la llum. Aquests electrons el que fan és generar llum, una llum de la que en diem llum de sincrotró, i la fem servir per fer experiments en camps de la ciència molt diversos. Alba és una institució pública i està finançada a parts iguales pel Govern d'Espanya i la Generalitat de Catalunya. Generem unes 6.000 hores de llum sincrotró cada any. Aquesta llum la fan servir investigadors de tot Espanya i de tot el món per fer experiments de tot tipus, de física, de química, estudis de fàrmacs, estudis de patrimoni cultural. Donem servei cada any a uns 2.200 usuaris. Al món existeixen uns 70 sincrotrons, d'aquests 20 estan a Europa. I a Espanya només existeix el Sincrotró Alba, que està situat a Cerdanyola del Vallès. Alba és un sincrotró de tercera generació i actualment estem treballant en la millora del sincrotró, que es dirà Alba 2, i serà un sincrotró de quarta generació que produirà millors rajos X per tal de realitzar experiments de millor qualitat. Doncs ara que ja estem situats, entrarem cap a dins i la Raquel us explicarà com funciona l'accelerador i tot el sistema que genera la llum, i després jo us explicaré quins experiments podem fer amb aquesta llum que generem. Som-hi! Doncs estem al hall, just abans, a l'entrada d'on tenim la instal·lació científica, on hi ha l'accelerador i les línies. I aquí el que tenim és un monitor que ens ensenya quin és l'estatus de tota la màquina. Per un costat tenim aquesta gràfica vermella, que a l'eix vertical ens indica la corrent d'electrons que hi ha circulant a l'accelerador, i l'altre és el temps, ens ensenya les últimes 24 hores. El que veieu aquí és que a les 7 del matí teníem 250 miliamps corrent a l'accelerador i a les 7 del matí hem parat el feix per tal de fer una setmana de manteniment i per això ens permet fer aquesta visita, ja que després entrarem a veure la instal·lació. I el que també veiem és quin és l'estat de les línies experimentals. Veieu que en tenim 12 de muntades i en funcionament, que ara estan indicades de color vermell també perquè estan parades i no estan funcionant, però també tenim 2 línies més que estan en construcció. A part d'això, aquests monitors també quan estan en funcionament ens ensenya una foto del feix d'electrons i d'aquestes pantalles en tenim diverses a tot l'accelerador per tal que en qualsevol moment puguem saber quin és l'estatus de la màquina i si passa algun problema tothom se n'assabenti el més aviat possible. Doncs dit això, entrarem a visitar l'accelerador que està a l'altra banda. Doncs apa, som-hi! Ja som a la zona experimental. Estem sobre una passarel·la, que estem elevats al primer pis respecte a aquesta zona experimental, on hi tenim les línies de llum. Les podeu distingir per diferents colors. Hi ha la lila, la blanca, la blava i algunes més que des d'aquí no es poden veure. I a la zona central hi tenim l'accelerador. Com podeu veure, aquest dònut, que està protegit per parets de formigó a dins i conté 2 anelles que formen part del complex d'acceleradors. En realitat, a Alba està format l'accelerador per 3 acceleradors. El primer és el LINAC, que és on es generen els polsos d'electrons i es fan una primera acceleració, i després tenim 2 anelles a dins del mur que podeu veure aquí. A la primera anella, que es diu propulsor, aquests electrons acaben de ser accelerats fins a 3 gigaelectronvolts, que és l'energia que volem tenir els nostres electrons, i un cop tenen l'energia que volem, aquests electrons s'injecten a la segona anella o anella d'emmagatzematge. Aquí la idea és tenir-los circulant
24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Com us he dit abans, avui no hi ha electrons circulant, perquè a les 7 del matí hem parat el feix, però aquests electrons normalment funcionen 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, per tal que generin la llum de sincrotró. Exacte. La idea, la finalitat de tenir electrons circulant és generar llum de sincrotró. I com es fa això? O per què? Els electrons, i en general les partícules atòmiques, quan les accelerem a molta alta energia, quan van molt, molt ràpid, en aquest cas els electrons van a quasi la velocitat de la llum, a 99,9999997 la velocitat de la llum. Llavors, quan els fem girar, els electrons giren i emeten llum de sincrotró. Aquesta llum de sincrotró es recull en les línies experimentals i es fan els experiments. Penseu que el feix d'electrons és un feix molt i molt petit, té el tamany d'un cabell. I la idea és que sigui molt estable i estigui molt concentrat. Això vol dir que en molt poc espai hi hagi molts i molts electrons. Des de la divisió d'acceleradors i conjuntament amb la resta de divisions d'ALBA, el que s'intenta és crear un feix d'electrons molt estable, de molta alta qualitat, i això vol dir que aquest feix d'electrons generarà un feix de llum de sincrotró, que són fotons, que també serà de molta alta qualitat i ens permetrà fer experiments també seran de molta alta qualitat. Doncs això. Dit això, el que farem ara serà anar a visitar, entrarem a veure tots els acceleradors, primer el búnquer per veure el LINAC i després el túnel per veure tant el propulsor com l'anella d'emmagatzematge. I això només ho podem fer avui perquè està aturat, ja que tant el feix d'electrons com el feix de llum de sincrotró genera molt radiació, que és perjudicial per la salut, però per això ho blindem tot amb formigó per tal de protegir-nos i poder treballar mentrestant tot funciona. Doncs apa, seguiu-me que anirem a visitar-ho. Per anar a veure els acceleradors hem de creuar primer aquesta porta. I ara el que ens trobem és a la part interior de l'anella, a l'interior del dònut. Aquesta part l'anomenem l'àrea de servei o service area, és on hi tenim instal·lats tots els equips necessaris per fer funcionar l'accelerador, que bàsicament es tracta de fons d'alimentació pels imants. Penseu que tenim centenars d'imants, que són electroimants, necessiten ser alimentats, i també tenim els amplificadors de radiofreqüència, que en aquest cas són aquests armaris vermells que veieu aquí. Aquests armaris generen radiofreqüència, que bàsicament és un voltatge altern, que és el que farem servir per donar energia als electrons i poder-los accelerar. Mentre que els imants el que fan és guiar-los, donar-los la trajectòria, però no donen energia. D'acord? Doncs anem tirant cap al búnquer del LINAC i comentar-vos també que tots els equips que tenim instal·lats aquí, a part de les fonts d'alimentació pels imants i els amplificadors de radiofreqüència, també tenim equips de diagnòstic per conèixer com està el feix, on està, la posició, etc. Tot això és necessari controlar-ho de manera remota. Aleshores, aquí a la service area també tenim molts i molts ordinadors per tal de poder controlar tots aquests equips remotament des de la sala de control. I no només això, sinó que de cada equip, cada segon necessitem adquirir-ne dades per saber-ne el seu estat, si està funcionant bé, si no està funcionant bé, amb la qual cosa al cap del dia generem 1 terabyte de dades. Tot això ho fa la divisió de computing, que inclou també l'equip d'electrònica que instal·la els equips, cableja i n'extraiem totes aquestes dades. Hem arribat al búnquer del LINAC. Hem vist gent que està treballant-hi. El que tenim a la part
de fora del búnquer són els amplificadors de radiofreqüència de les cavitats del LINAC. No sé si us heu fixat abans amb els cabinets vermells que ens sortien unes guies d'ona que eren molt més grosses. En el LINAC treballem a una altra freqüència més alta, aleshores les guies d'ona per on enviem la radiofreqüència a les cavitats és molt més alta. Doncs dit això, entrarem per la porta d'accés al búnquer del LINAC. Doncs ja som a dins del búnquer del LINAC. Aquí el podeu veure. Aquest és l'accelerador lineal on comença tot l'acceleració d'electrons del sincrotró alfa. El que fem aquí és generar paquetets d'electrons i accelerar-los fins a 100 milions de volts. O sigui, un electró, quan l'accelerem i apliquem un volt, li donem una energia d'un electronvolt. Doncs al final del LINAC tenen 100 milions d'electronvolts. Hauran vist 100 milions de volts. Aleshores, la història comença amb el canó d'electrons, que aquí en tinc un de preparat per ensenyar-vos. Aquest l'hem fet servir alguna vegada i ara us el puc ensenyar. Si no, no es pot veure, perquè està a dins de buit. Tots els electrons passen per dins un tub de buit on n'hem extret totes les partícules d'aire per tal que els electrons no xoquin amb les partícules d'aire. El nivell de buit és més o menys del que podem trobar a l'espai exterior. Aleshores, com extraiem els electrons? Doncs podeu veure aquesta part grisa d'aquí. Aquest és un metall que escalfem a uns 1.200 graus. Aleshores el que fem és fer vibrar els electrons, guanyen temperatura, vibren i alguns poden escapar. Doncs extraiem aquests electrons i el que fem, primer de tot, és aplicar-los un voltatge estàtic de 90 kilovolts i guanyen 90 kiloelectronvolts. Aquests electrons no surten de manera contínua, sinó que el que fem és extreure només un paquetets. Els traiem en paquetets de més o menys un nanosegon de longitud. Això ho fem perquè després l'acceleració ja no es farà de manera electrostàtica, sinó que la farem amb les cavitats de radiofreqüència, com ara aquesta. Abans hem vist els amplificadors de radiofreqüència que estan a fora i ens envien la radiofreqüència per aquestes guies i les omplim aquí. I la idea és que tots els electrons vegin el mateix voltatge. Com he dit abans, una ona de radiofreqüència és una ona sinusoidal i té pics positius i negatius de voltatge. Aleshores, volem que tots vegin el pic positiu. Per fer això, aquest nanosegon de longitud que tenen els nostres polsos és massa gran, necessitarem comprimir-los un factor 5 perquè càpiguen en aquest pic sinusoidal, ja que la radiofreqüència que fem servir al LINAC és de 3 GHz i és una mica més alta que no a la que fem servir a la resta de l'accelerador. Per fer això utilitzarem dues cavitats que el que faran només és comprimir el feix. Aleshores, fins aquí els nostres electrons tindran 90 kiloelectronvolts, però estaran més comprimits. Durant el camí el que hauran fet és veure alguns imants que els hauran focalitzat, perquè penseu que tots els electrons els tenim molt comprimits, tots tenen càrrega negativa i ells el que volen és marxar, separar-se entre ells. Doncs cada cert temps els hem d'anar ajuntant. Per això ho fem amb els imants. Al camí també tenim certs elements de diagnòstic i finalment arribarem a cavitats de radiofreqüència com ara aquesta, que el que faran serà donar energia als electrons. Dins d'aquesta cavitat blava tan gran hi ha diferents cel·les on els electrons s'aniran accelerant i a aquest punt d'aquí tenen ja més o menys 15 milions d'electronvolts. Aquí tenim un altre imant focalitzador
I a partir d'aquí el que farem és ja només accelerar. No comprimirem més, sinó que el que farem és que els nostres electrons vegin el màxim del potencial, del camp elèctric i surfegin en aquesta ona fins a arribar al final, mentre que la radiofreqüència el que farà és sortir cap a l'aire. D'acord? Pel camí també es trobaran algun altre tipus d'imant, com en aquest cas és un imant quadrupolar, que el que farà és donar-li una mica de forma al nostre feix, a part de focalitzar-lo. Això és important a l'hora d'injectar-lo al booster. I encara es trobarà una altra cavitat acceleradora. Tot això és necessari per tal de donar-li els 100 milions de volts. I aquest és l'energia que tindrà en aquest punt. Aquí podríem considerar que el LINAC s'ha acabat i el que fem aquí també és certes mesures. Per exemple, aquí tenim una bobina que ens dona una senyal del feix quan passa i ens diu més o menys quina càrrega té. I també tenim una altra instrumentació, que li diguem un instrument que ens dona la posició del feix. Es tracta de 4 elèctrodes que mesuren la senyal. Si el feix passa pel centre, tots 4 elèctrodes mesuren la mateixa senyal. I si no mesura la mateixa senyal que està desplaçat. I d'aquesta manera podem nosaltres també corregir la seva òrbita si cal. El que ve a continuació és la línia de transferència del LINAC cap al booster, que també està formada bàsicament per un tub de buit i per imants. Aquí tenim 2 imants bipolars petitons que serveixen només per corregir l'òrbita, uns quadrupols, que veieu que té 4 pols, i cada un d'aquests quadrupols el que fa és focalitzar el nostre feix i donar-li forma. I finalment aquí tenim un imant dipolar, que té un pol superior i un altre d'inferior. Aquests imants el que fan és fer girar el feix i aquí podem anar cap a 2 llocs. O bé a la dreta hi tenim la línia diagnòstic, és on fem mesures del feix del LINAC i comprovem que tot sigui correcte en energia i en distribució d'energia, i el feix acaba morint en aquesta caixa plena de plom. I si no, enviem el feix ja cap al booster que està a l'altra banda del mur. I el que farem ara és anar a l'altra banda del mur per continuar la història, perquè us explicaré què és el que fem amb els electrons a l'altra banda. Ens trobem ja dins del túnel, a l'altra banda del búnquer del LINAC. Llavors, aquí d'on surt el tub de la paret, diguéssim, a l'altra banda hi tindríem el LINAC, i el que veiem aquí és com fem la injecció cap al booster. Això d'aquí seria la primera anella, l'accelerador propulsor, i aquí veieu com els 2 tubs de buit, on es van ajuntant de mica en mica. Tenim també diversos imants que van focalitzant aquest feix del LINAC, i el que fa realment la injecció és aquest imant d'aquí, taronja, i aquest altre d'aquí, que no es veu, però tenim 2 imants que el que fan són imants pulsats i els hi fan un petit toc que fa que s'injecti al booster. D'acord? El booster és l'imant propulsor en anglès, nosaltres li diguem booster. Llavors, el que forma el propulsor bàsicament està format per diferents imants. Aquí tenim els vermells, els grocs, després us explicaré. I què passa amb el feix que ens ve del LINAC? Aquest grup d'electrons, el que fem en el propulsor és injectar de un en un aquests grups d'electrons. Primer n'injectem un i fa 150.000 voltes al propulsor. Això ho fa en 150 mil·lisegons i l'havíem injectat a 100 milions de volts amb una energia de 100 megaelectronvolts i acaba tinguent 3.000 megaelectronvolts, que això són 3 gigaelectronvolts. Cada cop que fa una volta, el propulsor passarà per una cavitat de radiofreqüència que li anirà donant
energia i necessitarà fer 150.000 voltes per aconseguir l'energia que volem. Un cop la tindrà, el que farem és traspassar-lo a l'anella d'emmagatzematge, que d'una manera molt similar a la que l'hem fet entrar ara a l'anella propulsora. I el que farem és repetir aquesta acció diverses vegades fins que la corrent d'electrons que tinguem a l'anell d'emmagatzematge serà la que voldrem, que normalment són uns 150 mil·lisegons. Aquí tenim una visió general de l'anell propulsor i de l'anella d'emmagatzematge. Podeu veure que l'anell propulsor està una mica més buit, els imants són una mica més petits. Això és perquè el feix passa més proper de l'imant. La cambra de buit és més petitona, podeu veure que no és molt gran. I en canvi, a l'anella d'emmagatzematge, degut a que extraiem d'aquí llum sincrotró, la càmera de buit és una mica més gran, llavors els imants necessiten ser també més grans. El que us volia ensenyar una mica són els diferents tipus d'imants de què està format l'accelerador. Els més importants, tots són importants, però els que ens fan fer la circumferència són els imants dipolars, que són els vermells, d'acord? El que fan fer la trajectòria circular als electrons. Els electrons, cada cop que veuen un imant dipolar, giren, aleshores la circumferència està feta de girs, una recta, un gir, una recta i un gir, fins a completar la circumferència. Hem dit abans també que els electrons tenen tots càrrega negativa, repel·len, aleshores de tant en tant els hem d'anar focalitzant. Això ho fem amb els imants quadrupolars, que són els de color els de color blau, i el que són 4 pols, i el que fan és focalitzar tots els electrons en un punt. Però això no és ben bé així, ja que no tots els electrons tenen la mateixa energia, aleshores uns es focalitzaran en un punt i uns altres en un punt una mica més endavant o una mica més enrere, segons l'energia que tinguin. Per corregir aquest efecte, tenim els imants sextupolars, que tenen 6 pols, que són els de color groc, ara sí, i aquests el que fan és corregir aquesta diferència cromàtica. La importància dels imants dipolars, com hem dit a l'inici, i és que quan els electrons, degut a que tenen molta energia, els fem girar, generen llum sincrotró cada cop que passen a un imant dipolar. I aquesta llum, on tenim una línia muntada, la recollim, la llum sincrotró, d'acord? Però no només en aquests punts, no només recollim la llum que es genera en els imants dipolars, sinó que també hi tenim instal·lats, com el que podeu veure allà baix, aquest element de color lila, i tenim instal·lats els elements d'inserció, que són típics dels sincrotrons de tercera generació, i el que fem amb aquests elements és fer que els electrons facin una ziga-zaga. Al fer una ziga-zaga els forcem a girar moltes vegades i, com hem dit, quan fem girar els electrons emeten llum sincrotró. Amb aquests elements podem controlar una mica l'energia i l'angle dels electrons, de la llum sincrotró que es genera, que normalment genera un flux de llum molt més concentrada i són molt interessants i en tenim de diversos tipus instal·lats a l'anella. Després farem una passada més general i en veurem uns quants. Doncs el que ens ha de quedar clar, això, que la llum sincrotró que es genera als imants surt tangencialment a la trajectòria dels electrons, ja que la llum sincrotró són fotons i no tenen càrrega, per tant als imants no els hi fa cap efecte, aniran en línia recta, mentre els electrons seguiran donant voltes. Fem una passejada al llarg del túnel i anem veient tots els elements que hem anat parlant fins ara. Aquí tenim els imants de l'estorage, aquí tenim un imant dipolar, un imant quadrupolar, color blau, i el que tenim aquí és un altre dels elements molt importants que no havíem vist fins ara, que no us havia comentat, i és una planta de radiofreqüència. Aquesta planta està formada per dues cavitats de radiofreqüència, aquí les podeu veure.
I d'aquestes plantes, al llarg de l'anella d'emmagatzematge, n'hi ha 3. A cada una d'elles el que fa és donar energia als electrons. Recordeu que els electrons que injectem, que venen de l'anella propulsora, ja li donen electrons de 3 gigaelectronvolts. Però què passa? Que cada cop que els electrons emeten llum sincrotró, i això passa en els imants dipolars o en els elements d'inserció que hem parlat abans, els electrons segueixen donant voltes però perden energia, i aquesta energia se'ls ha de tornar a donar. I això ho fem en aquestes cavitats. D'acord? Us preguntareu què són tots aquests tubs. Aquests tubs són de refrigeració. La refrigeració és molt important, no només en les cavitats de radiofreqüència, tot i que aquí és especialment important, ja que la seva sintonització té molt a veure amb la temperatura que estigui a la cavitat. Doncs tot això són tubs d'aigua, i també hi ha tubs d'aigua de refrigeració en tots els imants. Aquí els podeu veure, són els de color taronja, i els d'alimentació són aquests verds. Però també hi ha molts cables de senyal, com ara aquests que veieu en aquestes bandejes d'aquí. I tot això va a l'àrea de servei on hi ha tots els equips que es controlen des de la sala de control. Seguim fent el nostre recorregut. Aquí ens trobem un element d'inserció, dels que hem parlat abans. L'únic que no podem veure els imants, ja que aquest element d'inserció està tancat dins de buit. Però aquí dins hi ha una sèrie d'imants que el que fan fer és la ziga-zaga als electrons i generen llum sincrotró que després agafarem i farem sortir aquests electrons per aquelles finestretes d'allà. D'acord? Ara ho anirem a veure amb més detall. Mentrestant, aquí anem veient tots els imants. Mira, aquí es veu aquest imant sextupolar superbé. Aquí tenim el búster. I el que farem ara, aniré a veure una de les línies de llum, la que m'he de posar per aquí dins una mica, i és interessant veure, mira, aquí ho tenim, a l'element d'inserció que us he ensenyat abans, allà es genera llum sincrotró que es recull en el tub que veiem aquí a la nostra dreta. Mentrestant, els electrons seguiran el camí de l'esquerra, fent voltes, d'acord? Això, el punt que es genera és allà baix. Si ho veieu bé des d'aquí. Aleshores, per aquí passa la llum sincrotró, que són fotons, van en línia recta. Fixeu-vos que també passa dins una cambra de buit, no està a l'aire, sinó que va en càmeres de buit. Pel camí troba una sèrie d'elements que filtren, etc. I la llum surt per aquest foradet d'aquí cap a l'altra banda. A l'altra banda què hi ha? Doncs hi ha una de les línies de llum que hem vist al principi. Aquesta és la BL13, que és Xaloc, que és la de color blanc que hem vist abans. I després el Nico us explicarà amb més detall què fem amb aquesta llum. Penseu que al sincrotró ara tenim 12 línies en funcionament i 2 en construcció, però n'hi caben moltes més. En aquella altra tapeta groga n'hi podríem construir una. D'acord? El que passa és que la construcció d'una línia és complexa, requereix molts diners, recursos, i no és tan senzilla, però en un futur esperem tenir-ne moltes més. I ara el que farem serà anar a la sala de control per explicar-vos com controlem el funcionament de tot l'accelerador. Torno a estar a la passarel·la, on hem començat tota la història de l'accelerador. Fa una estona estàvem a l'altra banda del mur, a dins, on comença la línia experimental de color blanc, a l'altra banda. Aquí veieu com continua, però més tard el Nico us explicarà com funciona, i ara el que farem és anar cap allà, a la sala de control, que és des d'on
controlem i fem funcionar l'accelerador. Llavors, anirem cap allà. Us explicaré el que trobem aquí, que és aquesta campana, que tothom es pregunta de què és. Doncs això és un regal que ens van fer la gent del sincrotró de Suïssa quan es va inaugurar l'accelerador el 2010. I si voleu saber com sona, és així. Aquí veiem encara més línies de llum que surten d'allà i aquí tenim la sala de control. Com veieu, està plena de pantalletes, ja que és el que ens fa falta a l'hora de saber com està tota la màquina. Per començar tenim un altre monitor de l'estatus de la màquina que us he ensenyat abans i el que veiem aquí és això, les diferents pantalletes i des d'aquí es controlen tots els paràmetres no només del feix, sinó també de la temperatura de l'aigua, de l'aire, ja que el que és més impressionant d'aquesta instal·lació és que cada una dels aparells que estan instal·lats han de funcionar. No pot fallar, només que en falli un, aquí ens sona una alarma i el que s'ha de fer és intentar resoldre-ho. Normalment a la sala de control sempre hi ha 2 persones, això és 24 hores al dia, 100 dies a la setmana, i l'accelerador funciona durant 4 o 5 setmanes seguides i després tenim una setmana de parada com la d'ara. Aquí tenim el calendari d'operacions d'aquest any, del 2023, i veiem com en taronja són els dies que donem servei a les línies i de color verd són els dies d'aturada. I jo crec que ja us he explicat tot el sistema, com funcionen els acceleradors, i ara toca que el Nico us expliqui què fem amb la llum de sincrotró, quines aplicacions té i com fem els experiments. Abans de parlar pròpiament de les aplicacions, explicarem què és la radiació sincrotró, què és la llum sincrotró. La llum sincrotró és llum, és radiació electromagnètica, igual que la que veiem. La diferència és que la llum que emet el sincrotró emet un espectre molt més ample, va més enllà del visible. Nosaltres amb els ulls podem veure una part molt petita, que és el que en diem l'espectre visible, però la radiació electromagnètica té un camp molt més ample, que va des de les ones de ràdio fins als gamma. Però la radiació sincrotró essencialment emet des de l'infraroig fins als rajos X. Tenim infraroig, visible, ultraviolat i rajos X. La diferència entre aquests tipus de radiació és, sobretot, la longitud d'ona. La llum són ones electromagnètiques que es van propagant i tenen una distància entre els pics del camp elèctric. Aquests pics per la llum visible és al voltant de mitja micra. Pels rajos X és 5.000 vegades més petita. Això és aproximadament de la mida d'un àtom. I això és el que els fa molt útils per veure coses petites com un àtom. El sincrotró no és l'única màquina de rajos X que hi ha. Als hospitals les radiografies es fan amb rajos X. Aleshores, per què fem una instal·lació tan gran? Doncs, essencialment perquè els nostres rajos X són molt més intensos i tenen un rang de longituds d'ona molt grans. I això ens permet veure detalls que amb els rajos X d'un tub de rajos X que hi ha a un hospital no es poden veure. Nosaltres podem veure l'estructura de materials amb molt més detall perquè tenim una intensitat molt més alta i podem distingir materials que tenen resposta diferents als diferents colors, a les diferents longituds d'ona dels rajos X, perquè podem sintonitzar la llum que fem arribar a les mostres. Qui és que fa els experiments? Els experiments els fan els nostres usuaris. Els usuaris són normalment investigadors de centres públics de recerca, tant de l'Estat com de qualsevol país del món. Els experiments que es fan se seleccionen a partir d'un concurs de propostes. Cada any, 2 cops l'any, fem
una crida a que ens proposin els experiments que es faran durant els següents 6 mesos. Hi ha un panell internacional que tria els experiments més interessants i aleshores els assignem el que en diem beam time, temps de feix. Els usuaris venen aquí amb totes les despeses pagades, però a canvi tenen l'obligació de fer públics els resultats i de publicar-los en revistes científiques. Hi ha una part d'usuaris també que són usuaris industrials. Els usuaris industrials no tenen obligació de publicar els resultats, els poden mantenir confidencials, però a canvi han de pagar pel temps de feix. El temps de feix és aproximadament uns 600 euros l'hora. Anem a veure com són les línies. Som davant d'una línia que anomenem l'Orea. Totes les línies del sincrotró tenen 3 parts. Passo per sota. La primera, que és la més propera a l'accelerador, és el que en diem la cabina òptica. La cabina òptica el que tenim és, d'entrada, la connexió amb l'accelerador, que està a la paret aquella que es veuen allà. Té un tub on hi ha el buit i que és per on passen els fotons de la llum sincrotró, i després té una sèrie de sistemes que essencialment monocromatitzen, és a dir, seleccionen la longitud d'ona a la que volem fer l'experiment i enfoquen els rajos X sobre la mostra. Tots aquests components que estem veient són la component òptica, són l'òptica de rajos X que fem servir per enfocar els rajos X amb una sola longitud d'ona sobre la mostra. La mostra està al final, en aquesta part, que és l'estació experimental. L'estació experimental és diferent a cada línia, perquè l'estació experimental ve determinada per la tècnica que es faci servir en aquella línia. I en veurem de diferents. I tot això es controla des d'aquí, que és el que anomenem la cabina d'usuaris, on hi ha tots els ordinadors que es fan servir per controlar els diferents aparells que tenim dins de la línia de llum. Ara anirem a veure unes quantes línies. Les línies aprofiten diferents propietats dels rajos X. Com us he dit, la longitud d'ona és molt petita, això ens permet fer microscopia, que és fer imatges de la mostra amb molta resolució. La longitud d'ona sigui tan petita ens permet també fer difracció, és una tècnica que ens permet estudiar la distribució geomètrica dels àtoms dins d'una mostra, o també espectroscopia. L'espectroscopia és aprofitar que els diferents materials absorbeixen els rajos X de manera diferent, a longituds d'ona diferent. Igual que la llum visible, les coses són de diferents colors, amb el rang dels rajos X, els materials són de diferents colors. I saber de quin color o quina longitud d'ona absorbeixen ens permeten estudiar què està passant dins dels àtoms d'aquest material. Però el que és important és a què dediquem les línies, l'aplicació de les línies. Normalment ho dividim en 3 àmbits. Ciència de materials, ciències de la vida i estructura i propietats electròniques de la matèria i magnetisme. CIRCE és una línia que es dedica precisament a això i és la línia a la que estem ara. Aquesta línia és especial perquè aprofita no només la intensitat dels rajos X a certes longituds d'ona, sinó que se n'aprofita també d'una propietat que tenen els rajos X emesos per un sincrotró, que és la polarització i la pulsació. La llum que ve del sincrotró podem controlar amb quin pla oscil·la el camp elèctric, d'això se'n diu polarització, i podem controlar també, de fet ja ve de manera natural, la llum no s'emet de forma contínua, sinó que s'emet a pulsos molt intensos. Venen molt seguits, perquè en tenim més de 1.000 per segon, però la llum de sincrotró és pulsada. Aleshores, aquí veiem, al fons es veu la cabina òptica i veiem tots els components de la línia fins que arribem a l'estació experimental. D'estació experimental en tenim 2. Aquesta d'aquí en diem, és una estació de fotoemissió a pressió ambient. Pressió ambient, en realitat, és gairebé ambient, és baixa pressió. I en allà tenim un microscopi electrònic de fotoemissió.
El que fan aquestes dues estacions és il·luminar amb els rajos X del sincrotró, il·luminem la mostra. Quan els rajos X arriben a la mostra, arrenquen electrons, per efecte fotoelèctric. És l'efecte fotoelèctric que tenim a les cèl·lules fotoelèctriques de casa i dels pàrquings i de molts llocs. Però aquí és molt més fi. Il·luminem amb rajos X i seleccionem exactament quins electrons de quin material i amb quin estat de polarització arrenquem. I aleshores podem fer dues coses. Podem mesurar d'on venen amb un microscopi electrònic que té molt alta resolució. Ens permet veure l'estructura de la superfície del material. Això ho fem amb aquella línia, que seria un microscopi electrònic. O podem analitzar la velocitat amb la que surten aquests electrons. I la velocitat amb la que surten els electrons ens permet veure com de fort estaven lligats dins de l'àtom. És a dir, ens permet no veure on hi ha l'àtom, sinó com està per dins l'àtom. Això és gràcies a l'espectroscopia. Això per què serveix? Doncs, per exemple, aquesta estació, l'estació de fotoemissió, té la particularitat de que podem observar la mostra mentre l'estem fent reaccionar amb gasos. Per això se'n diu d'alta pressió. Llavors veiem com s'estan movent els electrons dins dels àtoms quan hi ha uns gasos que estan produint una reacció química dins d'aquest material. I això per què és important? Doncs és molt important perquè ens permet veure, estudiar les reaccions químiques que passen a tot arreu, en particular amb electroquímica, és a dir, amb estudi de bateries, o en catàlisi, és a dir, estudis de contaminació o de producció de qualsevol element químic. L'altra estació que tenim aquí és un microscopi electrònic. Els electrons venen per aquest tub d'aquí i incideixen sobre la mostra. I al voltant el que tenim és tota l'estructura que ens permet formar la imatge amb els electrons, és un microscopi electrònic, al cap i a la fi, però que ens permet veure la superfície del material amb la resolució pròpia d'un microscopi electrònic, que és del voltant d'uns 10 nanòmetres. Això ens permet veure, combinant-ho amb la capacitat química, la capacitat d'anàlisi dels rajos X, que ens permeten arrencar només els electrons de determinats àtoms o de determinat capa electrònica de determinats àtoms, ens permet veure contrast, per exemple, entre els dominis magnètics d'un xip de memòria. Els dominis magnètics, sabeu que les memòries dels ordinadors o dels discos durs són trossets d'un material magnètic que té immantació cap a una banda o cap a l'altra. Això es pot fer molt petit, i quan més petit és, més capacitat tens de canviar, d'emmagatzemar informació, perquè els uns i zeros es codifiquen com immantació cap a una banda o cap a l'altra. Fer-ho més petit és augmentar la capacitat. Com veus com de petit es pot fer? Es veuen aquí. Com que també tenim llum pulsada, podem veure, quan posem llum, quan tarda. Podem fer estudis temporals. Podem veure quan tarda a canviar la magnetització. És a dir, ens permet veure els nostres dispositius quant de temps necessiten per passar de 1 a 0. I això està directament relacionat amb la velocitat a la que un circuit electrònic pot canviar el seu estat, és a dir, amb la velocitat dels ordinadors que fem servir. Evidentment, això és ciència bàsica. Des que fem aquest estudi fins que tenim el xip en un mòbil a la butxaca, passa molt de temps i s'han de fer moltes coses, però el camí comença aquí. Ara arribem a una línia que anomenem MSPD, és una línia de ciència de materials. Aquí veieu la porta de la cabina òptica, on tenim els components que monocromatitzen i enfoquen el feix. I ara entrarem a la cabina d'usuaris, a la cabina de control de la línia, que és el camí que ens dona l'accés a la cabina experimental. I aquí tenim les estacions experimentals. En aquesta línia també tenim dues estacions. La d'aquí és la que diem és la cabina de difracció a alta pressió i la d'allà és la que anomenem de difracció de pols d'alta resolució.
Totes dues estacions analitzen les mostres aprofitant el fenomen que hem anomenat difracció. La difracció és un fenomen de les ones, en particular dels rajos X, que són ones electromagnètiques, que consisteix en que quan la ona, durant la seva propagació, intercepta un objecte, es desvia de la seva direcció de propagació seguint un patró que conté la informació sobre l'estructura d'aquest obstacle, d'aquest objecte que ha interceptat. I això, si nosaltres ho capturem amb una càmera, amb un sensor sensible als rajos X, evidentment, podem reconstruir l'obstacle, l'objecte que ha pertorbat la propagació de l'ona. En el cas dels rajos X, ho podem fer amb una resolució de la mida d'un àtom. I això és el que fem aquí. Amb difracció, el que estudiem és la disposició dels àtoms dins els materials en funció de la imatge que capturem a un sensor. Els sensors no són càmeres petites, són càmeres grosses, com això. Això d'aquí és una càmera de rajos X. Fa al voltant de 15 centímetres de diàmetre, perquè el patró de difracció consisteix en que la propagació es dispersa en un conus de propagació bastant gran. Aquí, en aquesta mostra en particular, en aquesta estació en particular, el que posem són els materials dins d'un dispositiu en el que podem aplicar pressió molt alta i podem simular les condicions ambientals que hi hauria, per exemple, a l'interior de la Terra. Podem veure com es comporten els materials sotmesos a alta pressió o a alta temperatura. També podem canviar la temperatura i, per tant, podem veure com es comporten a alta temperatura. Això té aplicacions, òbviament, en geologia, ens permet veure en quines condicions es formen determinats minerals, però no només a la que tenim a la Terra, sinó que també es pot fer la geologia del que podem trobar a altres planetes, com Júpiter, on les pressions són immensament més altes. En aquesta altra estació no fem servir una càmera, sinó que fem servir una mena de díode, però que té tot un sistema que li permet determinar en quin angle exactament han estat desviats els rajos de llum, que seria això, és un analitzador multicanal, perquè té molts canals. Però no és una càmera. El que hem de fer, el que fem en aquest cas és posem la mostra aquí, això és el centre d'un gran cercle, del que anomenem un difractòmetre. Per aquí surten els rajos X. Aquí hi hauria la mostra, que s'instal·laria sobre aquesta línia. Aleshores, els rajos X es difractarien en totes direccions i amb aquest sensor i amb aquest d'aquí dalt també anem analitzant en quina direcció o quina intensitat de rajos X es propaga en cadascuna de les direccions. I per fer l'experiment el que fem és els fem girar a poc. Això ens permet determinar amb molta precisió en quin angle han estat difractats els rajos X. I això és important perquè quanta més resolució angular tinguem, més capacitat per distingir els diferents materials o l'estructura dels materials que estem estudiant. Com veieu, també, al voltant de la mostra hi ha bastant d'espai. En la zona on posem la mostra, aquí hi ha bastant d'espai. Això ens permet posar el que anomenem entorn de mostra. Ens permet fer, per exemple, posar electrodes per muntar un element, els elements que anirien dins d'una bateria i aplicar càrrega, descàrrega, cicles de càrrega i descàrrega. I així podem estudiar què li passa a una bateria quan la carreguem i la descarreguem. I ens permet veure per què les bateries, al cap d'un temps, deixen de poder carregar al 100%. Ens permet estudiar quins són els fenòmens que dominen el fet que una bateria tingui més capacitat, es carregui més ràpid, pugui donar més potència. L'estudi de bateries és una de les aplicacions, però no és l'únic. N'hi ha moltes. Podem estudiar la composició química i les proporcions entre els diferents elements químics en una mostra. I això té molta utilitat en estudis de contaminació del sòl o els residus que et queden en un procés d'elaboració d'un fàrmac o, per exemple, la composició química exacta d'un pigment que s'utilitza en una pintura antiga del romànic català. Aleshores, en general, tota aquesta línia i altres és una línia que dediquem a l'estudi de ciència de materials, per la seva capacitat que té per
veure a dins dels materials i entendre com funcionen. Ara arribem a la línia que anomenem Mistral. Aquesta és una línia dedicada a ciències de la vida. Té la mateixa estructura que les altres línies que hem vist. Allà davant tenim la cabina òptica, on comencem a condicionar els rajos X. Aquí en paper de plata tenim, recoberts de paper de plata, tenim el monocromador i els miralls que enfoquen sobre una escletxa on seleccionem la longitud d'ona i aquí tenim el que és l'estació experimental. L'estació experimental en aquest cas és un microscopi. És un microscopi que ens permet fer literalment fotos de la mostra. La mostra en aquest cas són cèl·lules congelades, cèl·lules normals, de les que estem fets tots. I la línia el que fa és fer moltes imatges, va girant la cèl·lula i amb això el que podem fer és un TAC, és una tomografia, que és el mateix que et fan a l'hospital quan et fan radiografies des de molts llocs i reconstrueixen l'interior del teu cos en 3 dimensions. Doncs aquí el que fem és el mateix, però a una mida molt més petita i amb una resolució 1 milió de vegades més alta. Tenim tanta resolució que podem distingir coses tan petites com 20 nanòmetres. 20 nanòmetres són 20 àtoms posats un en fila. Això ens permet veure l'interior de la cèl·lula. Podem veure el nucli, la membrana nuclear, els mitocondris, tots els components de la cèl·lula i estudiar el que els passa. La gràcia no és només veure la cèl·lula, sinó veure què li passa a la cèl·lula, per exemple, quan està infectada per un virus. I aquí hem fet experiments per veure com reacciona la cèl·lula infectada pel virus de l'hepatitis C o pel propi Covid. Aquí se n'han fet estudis de Covid. I això et permet veure també quins mecanismes poden fer servir els fàrmacs per atacar aquestes malalties. De ciències de la vida és un dels àmbits més importants del sincrotró i en tenim diverses línies. Mistral és la línia microscopia, que fem servir, com he dit, per estudiar mecanismes cel·lulars, però tenim altres línies, com per exemple Xaloc i properament Xaira, que són línies on fem difracció, però no difracció com la que fem a MSPD, sinó difracció especialitzada en molècules biològiques, en proteïnes. Són línies especialitzades que ens permeten estudiar i determinar l'estructura de les proteïnes. L'estructura de les proteïnes és la que ens dona la funció a les proteïnes. Proteïnes, ADN, qualsevol material biològic, en general molècules molt grosses. I també tenim una línia que també és un microscopi, però en aquest cas no és un microscopi de rajos X, sinó que és un microscopi d'infrarrojos, que anomenem mires. En aquesta línia el que fem és analitzar els teixits i fem espectroscopia a cada punt de la imatge. Podem fer una anàlisi de l'absorció en el camp dels infrarrojos. I això té utilitat perquè ens permet distingir, per exemple, els greixos dels sucres de les proteïnes. I podem veure, per exemple, com es degenera un teixit quan té un procés de malaltia. Per exemple, cèl·lules hepàtiques o teixit hepàtic en desenvolupaments d'hepatitis o fins i tot de cirrosis. També tenim una línia de difracció no cristal·lina que es fa servir per determinar proteïnes en solució. Són proteïnes que no estan congelades, estan en condicions més normals i pots veure què els passa quan els puges la temperatura, quan els canvies el pH, quan li fas coses. Té molta flexibilitat a variar les condicions on fas l'experiment. I tot això ens permet estudiar molts aspectes de les ciències de la vida. Com heu vist, el sincrotró té moltes aplicacions en camps com física, química, biologia, ciència de materials, patrimoni cultural i amb coses de ciència bàsica i també de ciència aplicada que té impacte directe sobre la societat i sobre les nostres vides. Doncs fins aquí la visita. Esperem que us hagi agradat. Sí, que hàgiu entès que el sincrotró és com una fàbrica de llum per tal de poder entendre millor les propietats de la matèria. Si en voleu saber més, us podeu subscriure al nostre butlletí de notícies. I també seguir-nos a les xarxes socials. Adéu-siau. Fins la propera.